exercici de recta tangents i de funcions, en concret l'apartat A de l'exercici 1 de l'examen de selectivitat juny 2021, sèrie 2. Aquest exercici ens dona una funció. Fixem-nos que es tracta d'un polinomi. La reescriurem per veure-la com estem acostumats. Per tant, ara. Així podem veure directament que es tracta d'una funció polinòmica de x quadrat de segon grau, per tant és una paràbola. I a més, el signe negatiu què ens indica? Recordem que si fem la segona derivada d'una funció i ens dona que és negativa, tenim un màxim, si ens surt que és positiva tenim un mínim. Per tant, només mirant aquesta funció podem veure que si féssim la segona derivada de la funció obtindríem que la segona derivada és negativa. Per tant, el que ens està indicant és que aquesta funció és una paràbola que té un màxim, o sigui que té els eixos que van cap avall. L'exercici ens diu: demostreu que la recta tangent d'aquesta funció en x igual a a és aquesta funció que ens dona. I després calculeu els punts de tall d'aquesta recta tangent amb els eixos. Doncs som-hi. Per calcular la recta tangent, sabem que la recta és y igual mx més n. Per tant, com calculem una recta tangent? Tenim l'equació d'una recta. Necessitarem calcular m, el pendent, i n. M és el pendent. Això vol dir que necessitem calcular la derivada de la funció, ja que la derivada de la funció ens dona el pendent de la funció. A on? En el punt on ens diuen. Per tant, el primer pas que haurem de fer és calcular la derivada de la funció just en el punt on ens diuen que en aquest cas és x igual a a. Un cop haguem calculat la derivada de la funció en x igual a a, tindrem el pendent. Després, per trobar quina és la n, l'ordenada de l'origen, necessitarem trobar un punt de la funció per poder substituir i trobar la n. Un punt de la funció no és un punt qualsevol, sinó és el punt just on volem calcular la recta tangent. Que aquest punt, pel que fa a la x, ja el coneixem, que és x igual a a. Per tant, el que haurem de fer, el que ens faltarà, és calcular què val la funció, és a dir, y, quan la x val a. Un cop ho tinguem, anirem a la pròpia equació de recta, substituirem tots els valors que tenim i trobarem l'ordenada de l'origen. Doncs som-hi. Derivada de la funció. Tenim aquesta funció, la seva derivada és menys 2, és un polinomi, per tant és relativament senzill, menys 2x, que si la substituïm just en el punt on volem calcular la derivada, la recta tangent, tenim que és menys 2a. Per tant, ja tenim el pendent d'aquesta recta tangent. Anem a buscar aquesta parella de x i y, és a dir, aquest punt on volem calcular la recta tangent. Si sabem que la x val a, el que hem de fer és calcular què val f de a. Substituïm la x per a. Per tant, menys a al quadrat més 4. I aquest és el valor i1. Tenim que x és igual a a, per tant ja tenim la x, la y i la m. Ens queda calcular què val la n. Doncs anem a substituir tots els valors per trobar què val la m. Tenim, doncs, la y és menys a quadrat més 4, és igual a m, que és menys 2a, per x, que és a, més n. Això ens queda menys 2a quadrat, que com passa a l'altre costat passa sumant. 2a quadrat menys 1 a quadrat és a quadrat, més 4. I això és la n. Per tant, què val la recta tangent? La recta tangent serà y igual m, que és menys 2a, per x, més la n, que és a quadrat més 4. I aquesta és la recta just que ens donaven, menys 2ax més a quadrat més 4. Anem a per als punts de tall. Els punts de tall amb els eixos, recordem que si el que volem és determinar els punts de tall amb els eixos de coordenades, anem a veure cada un d'aquests eixos. L'eix de les x, quina característica té? A l'eix de les x, la x pot valdre qualsevol valor. Però què val sempre la y en aquest eix? 0. Per tant, per trobar els punts de tall amb l'eix de les x, sempre
igualarem la i a 0. Llavors, si la i val 0, estem en aquesta funció, tenim si la i val 0, tenim 0 és igual a menys 2ax més a quadrat més 4. Això és una equació de de primer grau, perdó. La x aquí, això és un terme. La a hem dit que és un número més gran que 0, per tant això és un número. Per tant tenim aquest menys 2ax passa a l'altre costat sumant, 2ax és igual a a quadrat més 4. 2a estan multiplicant, passa a l'altre costat dividint, per tant tenim que la x és a quadrat més 4 entre 2a. Per tant el punt de tall d'aquesta recta amb l'eix de les x, és a dir, quan la i val 0, serà a quadrat més 4 partit per 2a. Ja tenim el primer punt de tall. Escriurem aquí. A quadrat més 4 entre 2a, 0. Punt de tall. Segon punt de tall. Eix de les i's. Què passa en l'eix de les i's? La i pot valdre qualsevol valor. Per què val la x? La x val 0. Per tant, sempre que vulguem trobar el punt de tall amb l'eix de les i's, la x valdrà 0. Anem a l'equació, la x val 0, per tant tenim i és igual a 0 més a quadrat més 4. Per tant, el segon punt de tall serà 0 a quadrat més 4. I aquí tenim un punt de tall, l'altre punt de tall i l'equació de la recta tangent.